Ara mateix estem a lo que seria la Font d'Espanya. La Font d'Espanya és un restaurant que està obert des del principi de lo que es va formar l'hotel, al 1900. Sempre ha sigut un restaurant obert al públic. Aleshores, tenim la gran sort de poder disfrutar d'aquest modernisme, d'aquests mosaics, d'aquesta fusta. És un espai increïble, és un espai en el que es pot sentar, degustar el que seria el menú que tenim i a part disfrutar de tot el que seria el modernisme català en primera instància. N'hi ha diferents àrees en les quals fem restauració. Per exemple, tenim el que seria la Font d'Espanya, el bar Arnau, també tenim a la 5ª planta la terrassa a l'aire, en el qual fem un bar de tapes i copes. També tenim l'espai de les sirenes, en el qual Ramon Casas firma totes les pintures i en el qual estan representades unes sirenes i diferents tipus de motius del mar, que ens recorden el mar. Jo soc Xavier Sender, cap de cuina de l'hotel i discípul de Martín Berasategui, amb el qual vaig compartir 7 anys del meu aprenentatge al País Basc, més els 7 o 8 anys que portem a Barcelona. I des de fa 2 o 3 anys, fa 5-6 anys, vam obrir el restaurant Loidi a l'Hotel Comtes de Barcelona. Fa uns 3 anys o així ens va sortir la possibilitat de portar la gastronomia de l'Hotel Espanya, la qual ens sentíem molt atraïguts per poder portar-la, ja que tornàvem una miqueta a la cuina dels orígens, la cuina de tota la vida, la que hem viscut tots a casa, i la cuina de proximitat amb la cuina de producte, amb màxim respecte al producte. Crec que estem tornant a fer aquells plats que abans que s'havien oblidat una miqueta i sobretot amb un tema molt important, que és el tema del producte de temporada. Vull dir, treballem amb el producte quan la temporada és, amb la qual aconseguim l'excel·lència del producte i que ens doni un resultat molt satisfactori. Estem tornant també amb el tema dels esmorzars, al qual intentem tornar una miqueta a el que serien els embotits de tota la vida, el que seria el pa amb tomàquet, que és una coseta que no és que s'hagi perdut, però que costava una miqueta més de veure. I jo crec que, gràcies a Déu, no ens podem queixar, anem treballant i amb aquest entorn i amb l'assessorament del Martín, la veritat és que intentem fer una gran tasca.